programa de custòdia agrària es basa en un acord que signam entre les finques agràries professionals i el GOP, basat en el que dèiem acord de pràctiques agràries sostenibles. Per una banda, les explotacions agràries es comprometen a aplicar un programa que serà favorable per al medi ambient i, de l'altra banda, en reconeixement en el benefici que això tindrà per a tota la societat, des del GOP duim a terme una sèrie d'actuacions en benefici de les finques. Una d'aquestes vies són les actuacions directes a finques. Al final es tracta d'acompanyar els agricultors i ramaders amb la posada en pràctica d'aquestes pràctiques agràries beneficioses, tant per a l'agricultura com per al medi ambient. No? Moltes vegades, per motius econòmics o per motius de temps, la gent no ho pot acabar de fer per si mateix, diguéssim, i amb aquest suport doncs, aconseguim avançar. Fem actuacions en àmbits molt diferents, però els podríem agrupar en 5 grans blocs. Una d'aquestes línies bàsiques és la fertilitat de la terra, la fertilitat del sòl. No? Aquí està la base de gran part de la productivitat agrícola i també d'aquest aspecte en depèn molt l'èxit que tinguis projecte finalment. No? Llavors aquí acompanyam tant en fent analítiques de terra com en formacions per nous sistemes de maneig, acompanyament per fer pastures d'una manera diferent i també per adquirir materials que a vegades són necessaris per aplicar aquestes pràctiques. Una altra de les línies és l'aprofitament de recursos hídrics. Aquí, essencialment, el que intentem és reduir extraccions de l'aqüífer, que a Menorca ja està molt sobreexplotat, i augmentar la capacitat d'infiltració damunt les terres de conreu. Això ho fem, per exemple, recuperant antics sistemes d'aprofitament de pluvials, com poden ser els jups, com poden ser recollida d'aigua de teulades, que els dotam d'energia solar i sistemes automàtics de funcionament, i també aplicant sistemes per retenir l'aigua en els cultius, no? Com siguin línies claus, siguin construcció de siquis d'infiltració o cobertures que disminueixen l'evaporació de l'aigua. Llavors tenim un tercer bloc enfocat a la conservació de la biodiversitat. Per nosaltres, com a entitat de conservació ambiental, això suposa un valor intrínsec, però és que també suposa molts de beneficis pels agricultors i les agricultores. Suposa un augment en la resiliència dels cultius i en la capacitat de controlar les plagues. Com a accions dins d'aquest bloc, podríem ratllar el seguiment anual de bioindicadors. És un programa ben interessant, iniciat el 2018, que necessita de tota una plataforma de voluntariat per dur-se a terme. Altres accions serien, per exemple, la creació de punts d'aigua o la instal·lació de caixes niu com a control biològic de plagues. El quart bloc està enfocat a la conservació dels hàbitats. Fem un inventari d'hàbitats i de valors naturals a totes les finques que formen part del programa de custòdia agrària. D'aquesta manera, tenim inventariat tots els valors amb els que estem fent feina i on posar els focus de conservació. També col·laboram en el manteniment i recuperació de certs hàbitats, com per exemple poden ser les zones boscoses, generant així refugis d'ombra per bestiar, o les zones de pastura silvestre, és a dir, aquests prats d'aliment de qualitat per bestiar a cost zero, que a la vegada són hàbitats catalogats com a prioritaris a nivell europeu. Totes aquestes accions les fem a través de jornades de voluntariat, les quals són una vegada cada mes. I ja per acabar, el cinquè bloc enfocat en la restauració del paisatge. El paisatge en mosaic menorquí, és a dir, aquesta combinació de prats de pastura, zones boscoses i paret seca, i tots els seus elements etnològics, són molt importants per la identitat menorquina. I és el resultat final que la gent veu. En aquest cas, facilitam la retirada de deixalles de les finques, també instal·lam barreres fetes amb fustes d'oastre o recuperam antics corrals de figueres. I fins aquí un petit resum de les accions directes que fem en el programa de custòdia agrària. Això són només algunes de les accions que fem. També actuam a través de formació i assessorament, promoció dels productes, feines a través de jornades de voluntariat, educació ambiental i moltes altres accions que us contarem en els següents vídeos.